El procés de treballar amb la plataforma del Mobile History Map és primer començant què deixes de fer del currículum de tota la vida, no? I com converteixo el tema en un repte que motivi, que vinculi i que interessin els alumnes. Jo crec que va ser una experiència molt enriquidora, perquè clar, nosaltres estàvem acostumats a treballar sempre a l'aula amb llibre i llibreta, i sortir d'aquesta zona de confort també va fer que descobríssim noves maneres de treballar i d'aprendre. Sobretot aquest projecte ens ha ensenyat el treball en grup i en equip, què significa, perquè ben bé a classe veiem amb treballs en parelles, d'ara de dues classes o així, però un treball en grup de dos mesos doncs no ho havíem fet mai. Amb la meva experiència en el Mobile History Map ve de temps, perquè de seguida que es va llançar la plataforma, a nivell personal hi vaig veure una oportunitat gran d'aprenentatge en els alumnes i d'obrir ja l'aula cap a la comunitat, no? Cap a aquest entorn. El meu avi va anar a Cuba, a bordo del català. Anàvem preparats, però no hi havia ningú que portés el carro. I busquem una persona que sigui l'ànima del projecte. I creem la figura del director de projectes. I enfoquem el treball per projectes, on hi vinculem docents de diferents especialitats, perquè és així la secundària. Llavors, nosaltres creem la bastida del projecte, no? Si treballem amb el professorat de Ciències Naturals i de Tecnologia, el projecte agafa uns objectius d'aprenentatge. Si treballem amb el de l'àmbit social, agafa uns altres objectius d'aprenentatge per la idiosincràsia dels que som, no? Que som especialistes. L'interessant de vincular la plataforma del Mobile History Map amb els continguts que es treballen a l'aula és sobretot el veure-hi que en cap cas ha de ser la finalitat. No? Anem a geolocalitzar pel sol fet de geolocalitzar, sinó anem a treballar un projecte que pugui culminar amb una geolocalització, que no és només la geolocalització, sinó és el fer públic tots uns continguts que tu has treballat dins de l'aula amb l'ajuda també d'altres elements externs i que els dones a la comunitat. No? Els canvis que veus amb ells, sobretot, i el més gran, i per mi el més important, és de la motivació envers l'aprenentatge. Aquesta manera de treballar ens agrada molt més als alumnes, perquè és més dinàmic. Ja no era treballar per un mateix, sinó que era treballar tots junts per un mateix objectiu. I cadascú portava el seu granet de sorra i clar, doncs si algun granet de sorra faltava, llavors la cosa no acabava de quadrar. En el moment no te n'adones que estàs aprenent tant, però al final sí que si mires, dius, he après molt. Els motiva perquè treballen de manera col·laborativa, els motiva perquè treballen a l'entorn, perquè s'alimenten de fonts d'informació verídiques, no? De coses que passen en aquell moment i persones que tenen en el seu entorn més immediat. I aquesta motivació fa que siguin ells mateixos els que vagin encadenant els aprenentatges i encadenin nous reptes i noves inquietuds que hem de resoldre a l'aula entre tots. I començar en petit, per després fer-ho gran, però començar en petit, no? Els projectes del Mobile no tenen per què ser grans projectes. Poden ser petits projectes que esdevenen grans amb la feina de tots.